Coneixeu la violència 2.0? Existeixen diferents riscos a internet, com ara el data breach o violació de dades, el phishing, el malware, el catfish o engany d'identitat, o el ciberbullying. Però també el cibermasclisme, la sextorsió, el port revenge o el grooming. Avui us parlem d'un cas de sextorsió associat a la violència sexual i de gènere. Sovint, a les xarxes socials i en les nostres converses quotidianes, confonem el sexpreading pel sexting. Avui veurem les diferències i alguns consells basant-nos en l'experiència i el treball que ha fet la cooperativa Candela. Parlem de sexting, quan una persona envia totalment, de forma consentida i lliure, una foto o vídeo a una altra persona. No hi ha coacció o sextorsió per fer-ho. El sexpreading consisteix en la difusió d'imatges sexuals sense consentiment. Les afectades, normalment noies. És una violència sexual i, com a tal, una violència de gènere, que compta amb un context patriarcal i també amb el consentiment d'una societat masclista. És una agressió sexual. En la pràctica del sexting us recomanem, primer, que hi hagi pacte previ. Segon, no guardar fotografies en el dispositiu mòbil, sinó en un lloc segur. Tercer, realitzar aquesta pràctica amb gent que coneixem bé i que hi hagi un vincle de confiança. Procurar evitar fer-ho amb persones desconegudes. Escoltar els teus propis desitjos. Ho faig per mi o per la persona que hi ha a l'altra banda del telèfon? Practicar i entrenar la negativa. Marcar ritmes i temps. Jo vull, jo no vull. Davant d'una violència de sexpreading, actuem. 1. Assenyalar qui toca, vulnera la privacitat i intimitat d'una persona. 2. Construeix una xarxa de suport per ella. 3. Frena la difusió, no sigues còmplice. 4. No generis un judici de valor sobre l'actuació d'ella. 5. Pren partit. Denuncia aquest tipus d'assetjament. Esperem que us hagi servit. Us enllacem alguns consells de la cooperativa Candela i del Consell Nacional de Joventut. I us compartim a la descripció el número d'atenció contra la violència masclista.